Vale. Vamos a ver una bordeta. Una, dos y tres. A ver, Mónica. Precios para más caro. Ara, les punxes perquè ixen les boletes? Les boletes, ixa la bromereta de dins i entra un poquet de calor, més per a dins. Ja se fan molletes, veu? Ja estan totes. Y ya las tenemos. Hola, pues enseguida. M'agradaria tant amor que el cavalcar és dolçament per les floreres del cel, les tendres i clares i els dies sense Bueno, más o menos ya está. m'agradaria Lo hacemos igual, agarrem. La taula. La taula. les ulleres de somni que et protegiren el sud quan mirares el teu cel amb la llum de la innocència. Uy, en cejas, qué chulo. Tan bruna com l'espiga que amb paciència Pero la leche. Ya podemos agarrarte bien. i et miraria fet a llum i et veuria sempre al cel cada nit de lluna plena. Agafa uno, Alberto. M'agradaria tant amor fer-te amb el sol d'una joguina. Voldria fer-te amb tanta llum cavallet ben valent que sentir el bategar del teu cor de clavellí. Noche, así que está para qué. M'agradaria No me trague el tant campotet amor este. que el cavalcar és tendrament per Después que no se vos olvide el aerored, perquè això dona molts casos, no deix tant de melangia. Cómete uno, Andrea. M'agradaria tant amor regalar-te pel teu sant unes ulleres de somni que et protegiren el sud quan mirares el meu cel amb la llum de la innocència i que Valencià, fores parleu en ja valencià, tan sisplau. bruna com l'espiga que amb paciència crea un raig de primavera i et miraria fet a llum i et veuria sempre al cel cada nit de lluna plena. Pues estos son calcetines. Ya va, ya. Mira que echar testimoni.